Quan fa més de 10 anys vaig agafar un taxi que em va portar per al el passeig els eh, jardinets de Gràcia de Barcelona i em va girar pel carrer Bonavista, aquell taxista es va girar i em va dir «Segur que no saps que aquí es va posar en joc la dignitat d'un poble». Aquella frase, que semblava una mica d'un boig en aquell moment, em va capgirar la vida. Perquè quan vaig arribar a casa em vaig posar a investigar. Què deuria passar al carrer Bonavista de Barcelona? I vaig descobrir la història d'una revolta que havia quedat silenciada. Una revolta liderada per dones. Dones fartes d'aguantar les injustícies de les lleves. Les lleves eren quan l'Estat exigia un nombre de voluntaris, entre cometes, de, de llevats, de persones, d'homes, que anaven a la guerra, en aquell cas a la guerra de les colònies. Els havien promès, l havien promès al poble que traurien aquestes lleves quan es va instaurar la república i després, quan van guanyar, bueno, abans, abans per instaurar-la, per fer fora a la reina, i quan van tornar, quan es va instaurar finalment, el general Prim les va tornar a instaurar, les lleves, perquè tenien la guerra de les colònies i ho necessitaven. Clar, les dones es van enfadar moltíssim, les dones i els homes. El que passa que les dones veien que els seus fills i els seus marits anaven a la guerra, la meitat morien només per les malalties tropicals, imagineu, més tots els que morien per la guerra. Era molt difícil que tornessin, però ja no només això, sinó que sobreviure per elles amb els infants més petits, en uns, amb uns sous de 3 quartes parts o quatre quartes parts del que guanyaven ells era molt difícil i era sumir-les en, la, en la misèria. Què feien els rics? Els rics pagaven el, el, que es deia una contribució i això els evitava el, que els fills anessin a la guerra. La era tan injust que les dones es van revelar. Es van revelar pels seus fills, es van revelar per protegir les seves famílies, els que es quedaven aquí, també es van revelar per al bé comú, és a dir, per la injustícia comuna de que alguns poguessin no anar i altres, els més pobres, haguessin de contribuir amb aquesta contribució de sang que els hi deien. Bé, quan vaig descobrir aquesta història, també vaig descobrir la història d'una dona que va estar tocant la torre del Campanar de Gràcia, perquè tota aquesta revolta es va estendre per tot Catalunya, però on es va fer més forta, on va ser el bastió de la resistència, va ser a Gràcia, doncs aquesta dona va estar tocant el campanar de Gràcia durant tots els últims dies, la revolta va durar durant sis dies, eh, gairebé set, la, el, el setge a Gràcia, els que no ens disparaven des del carrer, des del passeig de Gràcia i Montjuïc i contra Gràcia, la majoria anaven dirigits cap a, aquest a aquesta torre, del rellotge i aquesta dona va tocar fins l'últim moment de la revolta per ajudar els seus companys i les seves companyes a fugir cap a Vallcarca. Aquesta història d'aquesta dona em va emocionar. Em va commoure, vaig pensar: com pot ser una dona que arrisca la seva vida, ja no pels seus fills, perquè en aquest cas era una dona que no tenia fills, sinó pels seus companys, pels seus veïns, no? per les seves veïnes, pels seus amics. La pregunta clau era per què ho fa? Què és el que la porta aquell campanar? Què és el que la porta a arriscar la vida? I d'aquí va néixer Set dies de gràcia, la meva primera novel·la que ara es reedita en univers, els 150 anys d'aquesta revolta silenciada, que va ser molt important. Penseu que Gràcia va quedar destrossada, si passegeu per Gràcia encara i mireu els, el, el rètol de, de quan es van construir els edificis, la majoria són a partir del 1870, que va ser l'any de la revolta, per tant, eh, se'n va parlar a tots els diaris d europeus d'aquesta revolta i ara ha quedat doncs, això, l'oblit. I és important que la recordem perquè és la nostra història i perquè recordar les persones que han lluitat per nosaltres abans de nosaltres i que han fet que ara no tinguem lleves, que ara visquem una mica millor, és, és bo, és honrat i és aprendre per nosaltres poder fer el mateix per les properes generacions. Us llegiré ara el pròleg de set dies de gràcia en el qual parla el fantasma, podríem dir el fantasma de la Mariana, d'aquesta dona que va quedar-se tocant el campanar de gràcia fins l'últim moment de la, de la revolta. I diu així, molts l'han oblidada, d'altres l'han anomenada revolta, però va ser una guerra, la guerra dels set dies, sense descans, sense pau, sense compassió, i sense resposta. Molts l'han oblidada, d'altres l'han anomenada revolta, però va ser una guerra, la guerra dels set dies, sense descans, sense pau, sense compassió i sense respostes. Passen els anys, els segles, i tot segueix igual. Jo, estacada en aquest campanar, i tu, buscant respostes. Com tots, respostes a unes preguntes que no s'haurien d'engendrar mai, perquè ens menen al buit i un cop les has pronunciat ja no te'n pots alliberar. Segueix una mica el pròleg i jo ho vaig una mica al final. Tots necessitem desvestir els misteris, desenredar els punusos i estirar-ne el fil, perquè si no, no hi ha veritat. Un petit engany és tota una vida d'engany. Ara em toca a mi desenredar la meva, la nostra, la de tots els que van vam viure aquells anys i, sobretot, aquells dies, set dies. Perquè encara que avui no quedi ningú d'aleshores, tu ens recordaràs i ens alliberaràs de la injustícia de la desmemòria. Més que això, et salvaràs de la imprudència de l'oblit. Espero que el gaudiu molt. Gràcies.